i sobretot a recomanar a la població no tirar coets, que puguin tirar petards en llocs que no hi hagi massa forestal ni conreus, val? Perquè sí que així es reduirà doncs, aquest risc potencial, i una crida a la població de que facin consciència i que redueixi doncs, no només els accidents amb el foc, sinó també doncs, aquest potencial risc forestal que podem tenir. Ja ho han sentit, els bombers adverteixen de l'elevat risc d'incendi forestal i es demana que per aquesta revetlla de Sant Joan la població extremi encara més les precaucions. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. A Olot, per exemple, només s'han autoritzat 8 fogueres i tots els ajuntaments estan prenent mesures i donant recomanacions per minimitzar els riscos. De seguida ho repassem. Abans, però, l'actualitat de la comarca també passa per altres temes. Les vendes de petards enguany han sigut d'última hora, però bones. Els venedors de pirotècnia Sant Roc no mostren preocupació per aquest fet i asseguren que és habitual de cada any. Aquest cap de setmana torna a la mítica travessia Tu Sols Basil, que organitza el Club Natació Olot. Enguany aquesta prova celebra la seva 67a edició i tornarà a comptar amb nedadors destacats. El Vial d'Olot, una fake news amb 50 anys d'història, és el títol del documental produït per la plataforma No és un vial, és un carrer, on veïnes i veïns de l'Avinguda Sant Jordi han explicat el seu relat sobre la problemàtica situació que encara succeeix avui dia. I abans d'endinsar-nos en la prèvia de Sant Joan, l'Agència de la Salut Pública de Catalunya investiga l'origen d'una intoxicació que ha afectat 12 escolars en una casa de colònies de Mieres. Els nens i nenes formaven part d'un grup de 42 infants de Sant Sadurní d'Anoia. Aquest dimecres a la matinada, els afectats van començar a trobar-se malament, amb vòmits, dolor abdominal i alguns d'ells febre i diarrea. Segons l'Agència de Salut Pública, les sospites apunten a una intoxicació alimentària. 4 dels infants han hagut de ser traslladats fins a l'Hospital Josep Trueta de Girona, tot i que a hores d'ara ja han estat tots donats d'alta. Ara sí, arriba la nit de Sant Joan, una nit de celebració, però també ha de ser nit de prudència pel foc i els petards. Des de bombers es demana la màxima precaució al llançar petards i no jugui amb el foc, perquè el risc d'incendi és molt elevat. Si ja normalment cal ser molt prudent per la revetlla de Sant Joan, enguany les precaucions s'han d'extremar encara més. El risc d'incendi és molt elevat i això porta bombers de la Generalitat a alertar dels grans riscos que hi pot haver si no es compleixen unes mínimes precaucions. Es demana que hi hagi doncs, precaució i consciència a la població. A nivell de Generalitat no s'ha establert restriccions conjuntes davant d'aquesta situació d'alleujament meteorològic, per exemple, les pluges que hem tingut i la reducció de temperatures, però sí que els ajuntaments estan restringint i controlant aquelles fogueres. A Tortellà, per exemple, s'han prohibit explícitament els castells de foc i els coets. L'Ajuntament de Sales de Llierca demana evitar llançar petards i coets. Altres ajuntaments fan diverses recomanacions explícites, en línia amb el que marca la Generalitat, com no llançar coets ni petards a menys de 500 metres de boscos i massa forestal. També s'han limitat molt les fogueres a tots els municipis. Concretament aquí a Olot només s'autoritzen 8 fogueres i a nivell de comarca el que s'està fent també és fent restriccions locals i sobretot a recomanar a la població no tirar coets, que puguin tirar petards en llocs que no hi hagi massa forestal ni conreus, val? Perquè sí que així es reduirà doncs, aquest risc potencial, i una crida a la població de que, malgrat la revetlla de Sant Joan són èpoques de gaudir amb els amics i amb la família, el que sí que és important és que es faci en consciència i que redueixi doncs, no només els accidents amb el foc, sinó també doncs, aquest potencial risc forestal que podem tenir davant d'aquesta sequera extrema que patim al país. És també imprescindible que ningú encengui fogueres que no estan autoritzades. Per no causar cap incendi forestal i evitar danys majors, serà imprescindible que tothom pugui seguir aquestes indicacions, que permetran igualment celebrar una molt bona revetlla de Sant Joan. I parlant de petards, com han anat les vendes aquest any? Doncs a última hora. Des de Pirotècnia Sant Roc asseguren que de moment són bones i que aquest és un fet habitual de cada any. Per la nit del solstici d'estiu, les vendes de petards enguany s'han fet esperar fins a última hora, fet que no preocupa els venedors, ja que asseguren que això és habitual de cada any. Bueno, el que sí que demanen molt la gent són les bombetes, llavors també tenim les bengales, que les demanen molt, que tenen més de colors, i llavors sí que aquest any han demanat moltes fonts.
vale? Tot i haver-hi sequera i així, les fonts són molt, molt demandades, i sobretot aquesta que dura molt. Tenim moltes bateries, que s'han acostumat molt la gent a comprar bateries, ja que són uns artificis que els posem, els encenem, i ja de manera tot sol ja van explosionant. De fet, s'han comprat d'aquestes perquè les altres, els coets, sí que s'han d'encendre un per un i costa més de que funcioni. Tanmateix, els més petits sembla que tenen clares les mesures de seguretat i faran servir els petards amb civisme. Perquè per no provocar incendis, per no fer mal a la gent, hi ha tot això. Hi haurà gent que també voldrà dormir a diferents hores. S'ha de ser conscient de quina hora pots tirar els petards més forts i els que més són més fluixos. I a banda dels petards, un dels clàssics de la Revetlla de Sant Joan és gastronòmic, les tradicionals coques. Els pastissers i flaquers per fi han pogut sobreviure a les dificultats de la Covid, però ara es troben amb una altra problemàtica, l'encariment de les matèries primeres. S'acosta la nit de Sant Joan i més enllà del cava, la gran protagonista de totes les taules és la coca de Sant Joan. Les coques de Sant Joan tradicionals mai fallen. Aquestes són les de crema, les de fruita confitada o les de llardons. Però fa alguns anys que forners i pastissers s'atreveixen a innovar les tradicions i ofereixen propostes més transgressores. Amb la tornada a la normalitat, les vendes de coques enguany també ho estan fent. El que fa molt la gent també aquest any és demanar pressupostos. Siguin 3, siguin 4, hasta 6, què ens costaria per 6 persones? I la gent mira molt el pressupost. Això vol dir que l'economia la vigila una mica. Hem intentat tenir la mateixa qualitat o més, per dir-ho, perquè si no també la competència està en... Hi ha molta competència i ens tenim que mantenir estar dalt de tot. En relació a la inflació, des del Fort Jaume recorden que no només ha pujat l'electricitat, sinó la major part dels ingredients i també la paqueteria que s'utilitza. Aquest any el pinyó no és gratis, però és artista invitado, per dir-ho així. Ja, el problema és la matèria prima de totes aquestes coques, perquè tot el que s'ha pujat són primeres matèries de necessitat, que és farina, ous, sucre, que és de gran consum a totes les cases i a tots els restaurants i panaderies i pastisseries. I, esclar, no hi ha producte, ha doblat el preu. Clar, i nosaltres hem de fer aquí números i molts números per poder treure això, perquè les coques aquest any s'han pujat 2 euros quilo. Esclar, si ens ho mirem bé, ho hauríem d'haver pujat molt més, però esclar, tal com està la situació i el mercat, hem d'aguantar-ho i portar-ho així. La tradició de la coca i de la Revetlla de Sant Joan van lligades a la celebració del solstici d'estiu, una festa pagana amb foc i música, que a la costa mediterrània s'ha acompanyat des de sempre amb una coca plana i arrodonida, que originàriament era una pasta de pa amb oli, ous, sucre i pinyons i tenia forma de sol. La Fundació Vallviva formalitzava aquest dimecres l'acord de col·laboració amb Turisme Garrotxa, Consell Comarcal i els ajuntaments de la Vall d'en Bas i Olot. Amb aquest acord es pretén donar un nou impuls al Festival de Música, que aquest mes de juliol celebrarà la seva segona edició. El director del Vallviva, Eudald Morera, destacava aquest dimecres l'orgull que representa per ell i la Fundació que entitats locals de la Garrotxa s'assumin a aquesta cita i col·laborin activament en un festival amb segell propi. L'entorn, el marc, el paisatge, la gespa també, deixeu-m'ho dir, doncs li dona un valor afegit que fa que tot el que hi fem d'entrada ja llueix. Si a més ho volem fer-ho bé, com és el cas de Vallviva, intentarem que sigui un referent i un referent al país. El festival pretén consolidar la Vall d'en Bas i la Garrotxa com a destinacions imprescindibles dins del circuit de festivals d'estiu a Catalunya i posar de manifest el seu objectiu solidari, atraient un tipus de públic i desprenent un ambient que encaixen perfectament amb la filosofia de Turisme Garrotxa. Un festival que us he de dir també et permet en un moment parar-te, que és el que també sempre en deies, Eudald, et permet parar, respirar, olorar, escoltar, degustar, en aquest sentit, que penso que és molt important. Per tant, tots aquests valors són els que realment encaixen amb aquest objectiu que té Turisme Garrotxa i amb, que us he de dir, amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. La Fundació Vallviva, fundada conjuntament entre l'empresa Royal Verd i Noel Alimentària, té com a principal missió fomentar projectes o activitats encaminades al benestar físic, psíquic i social de les persones, especialment aquelles afectades per malalties de càncer. Un Vallviva que, amb tan sols una edició, ha aconseguit una gran repercussió mediàtica.
també la marca Vallviva sí que hem aconseguit que tingui ja un ressò a nivell de Catalunya. Ja no solament és una marca local, sinó a nivell de Barcelona ja se'n parla. La gent em demana què és això de Vallviva, i jo suposo que després d'haver fet aquest potent festival aquest 2022, doncs encara se'ns coneixerà més. Tots els beneficis obtinguts es destinaran íntegrament a impulsar els projectes de tres fundacions solidàries: la Fundació Albert Bosch, el projecte de Juan Carlos Unzué relacionat amb la investigació de l'ELA i la Fundació Oncològica de Girona. A més, una de les novetats importants serà la col·laboració de la Fundació del Barça, que posarà a disposició dels assistents marxandatge del club, els beneficis de la venda del qual també anirà destinat a les mateixes entitats benèfiques. Tan sols queden disponibles el 28% de les entrades per al festival, que els dies 14, 15 i 16 de juliol celebrarà la seva segona edició. El periodista Manel Elias va ser ahir a la llibreria Isop d'Olot per presentar el seu llibre titulat Rússia, l'escenari més gran del món. Tot i haver estat escrit abans de la invasió de Rússia a Ucraïna, l'autor explica com al llibre s'hi poden trobar les claus per intentar entendre un país complex que ha tornat a les capçaleres dels diaris. David Fernández va voler acompanyar ahir a Olot a Manel Elias en la presentació del seu llibre Rússia, l'escenari més gran del món. L'activista va expressar com la lectura de l'obra del periodista li va recordar l'Agulla Daurada, el llibre que Montserrat Roig va escriure als anys 80 després de la seva visita a Leningrad. El periodista i corresponsal a Rússia des del 2015 admet que les motivacions per a l'escriptura de les dues obres segurament van ser molt similars. Són les d'intentar explicar un país immens i complex a partir dels detalls i del dia a dia dels seus habitants. Els dos llibres són de persones que arribem a un lloc i que quedem sobrepassades per la realitat d'aquest lloc i que ens agrada molt la història del que ens passa amb determinats personatges. Més enllà de la gran història que també hi és, les relacions humanes que anem establint en aquest lloc, no? Les històries que més m'interessaven de Rússia, les coses que em passaven i que considerava més atractives o històries que coneixia o gent que jo anava a buscar, no eren un tipus d'històries que no tenen cabuda en un informatiu, ni de ràdio ni de televisió. I sí, vaig sentir la necessitat d'explicar-les i per això les vaig recollir en un llibre. Tot i que el llibre de Manel Elias va ser publicat per primera vegada abans de l'agressió de Rússia a Ucraïna, l'autor creu que l'obra pot acostar el lector al context que ha generat el conflicte bèl·lic. El llibre ara sortirà a la novena edició, crec. I per tant he tingut edicions que si hagués volgut hagués pogut actualitzar alguna cosa o afegir un capítol, i vaig considerar que no era necessari perquè el per què Putin ha engegat aquesta guerra, la idea de guerra a Rússia, per què és tan important la guerra en les mentalitats, etc., i en la història, jo crec que queda ben explicat. La realitat familiar lligada a Rússia de Manel Elias fa que el periodista sigui pràcticament l'únic professional de la Corporació de Mitjans Audiovisuals de Catalunya que pot renovar la seva acreditació quan el govern rus ja no en dona. Això li permet tornar de tant en tant al país, d'una manera que no hagués imaginat mai. Per mi és dolorós, perquè jo havia decidit tornar ja, deixar enrere això, i m'imaginava moltes vegades tornant a Rússia d'una manera una mica més festiva, no? Per veure la família, no treballar, gaudir una mica més de la ciutat sense aquesta necessitat d'estar sempre connectat amb l'actualitat, i en canvi, pels motius que hi torno, no m'agrada gens, que és una guerra. Ara fem una pausa i de seguida tornem. Avui als esports coneixerem la Júlia Coll, una jove nedadora de 14 anys del Club Natació Olot que està traient grans resultats aquesta temporada en la modalitat d'aigües obertes. De seguida tornem. Fins ara. Aquest cap de setmana torna la mítica travessia Tu Sols Basil, que organitza el Club Natació Olot. Enguany aquesta prova celebra la seva edició número 67 i tornarà a comptar amb nedadors destacats. Diumenge, el Club Natació Olot durà a terme la 67a travessia Tu Sols Basil. Enguany es durà a terme sense restriccions i es repeteix el format de fer-la al juny. Hi haurà les proves de 400 i 800 metres, pensades per a tothom.
i la de 1.600 metres, que comptarà amb dos destacats nedadors estatals i que van guanyar l'any passat, Guillem Pujol i Laura Rodríguez. Apostar per la de llarga distància per tenir nedadors de primer nivell, però alhora apostar també per la popular, per la de 400 i per qui s'hi atreveixi, per la de 800, que no és difícil de fer, que s'hi pot apuntar qualsevol esportista, no, encara que no sigui federat, d'aquella persona soci que li agrada venir a nedar. Una travessia que, més enllà de la competició, treballa any rere any perquè aquesta zona del Fluvià es tingui en compte. El club, però, demana una aposta més ferma per millorar aquest indret de la ciutat. Tot perquè també volem convertir aquesta diada per ajudar a recuperar aquest entorn natural tan bonic que tenim del riu des de Can Tossols fins a Can Basil, passant pels Prats d'en Gou, que malauradament doncs, fa bastants anys era, no es cuidava massa i va fer desaparèixer en un moment determinat aquesta imatge idíl·lica que teníem tots els olotins al voltant del riu, netejant les hieres, demanant una neteja, s'està adequant molt tot aquest espai i ens sembla que una de les maneres que ens faria molta il·lusió de recuperar aquest tros de riu és precisament fent aquesta travessia. I per tant, a nosaltres ens fa molta il·lusió que això no es perdi, però que hi ha d'haver la tossuderia i les ganes i l'interès i l'il·lusió de recuperar aquest entorn natural tan bonic. A partir de 9:45 del matí es podrà gaudir de la xocolatada i serà a prop de les 11 quan s'iniciaran les diverses sortides d'una prova que s'allargarà fins al migdia. Fins al mateix dia la gent podrà fer inscripcions, sempre i quan quedin places disponibles. Una jove nedadora de 14 anys de Club Natació Olot està traient grans resultats aquesta temporada en la modalitat d'aigües obertes. És Júlia Coll, que ha sumat a la medalla de bronze als 1.500 metres aconseguida als Campionats de Catalunya d'hivern de la seva edat. Enguany ha estat també segona de Catalunya i cinquena d'Espanya en aigües obertes. Aigües obertes este año fue una nueva vía que se nos presentó. Nos convocaron por la Federación Catalana para ir a hacer varios entrenamientos al CAR de Sant Cugat. A ella le hacía ilusión, yo reconozco que también es una disciplina que me gusta bastante. Entonces, bueno, hemos ido al CAR, hemos ido entrenando, a ella le fue gustando. Se clasificó para el Campeonato de España de Banyoles, fue y la verdad es que hizo un buen papel. Ella mateixa explica com de diferent és nedar en una piscina o fora d'ella. És molt diferent ja que tens molt de contacte amb la gent i has d'estar preparat, has de tenir molta capacitat d'adaptació perquè et pots trobar moltes circumstàncies. No bon temps, aigües molt fredes, que estaràs xocant amb gent tota l'estona i això hi ha persones que els agobia. En lo que llevamos de temporada ha dado un cambio muy grande con respecto a la temporada anterior, tanto de entrenamiento como en el aspecto psicológico, digamos, ha mejorado muchísimo, el nivel de los entrenamientos ha mejorado mucho y como consecuencia el nivel de las competiciones. Aquesta, però, és una especialitat que vol quilòmetres. És per això que molts dels entrenaments també es fan a la piscina. Aquest diumenge la Júlia, dins aquesta modalitat d'aigües obertes, disputarà la Tossols Basil, una prova que li anirà de perles per seguir millorant i preparar futurs campionats. Avui és dijous i com cada setmana ja podem trobar els punts de venda habituals, un nou número de la comarca d'Olot. La flama del Canigó ocupa avui la portada al dia de la Revetlla de Sant Joan. El setmanari destaca la unió entre Arenys de Mar i Sant Salvador de Bianya, amb una flama que no s'ha de pagar mai. També hi podem trobar un recull de les millors imatges de Corpus i hi ha lloc també per la prèvia de les Dones d'Aigua de Sant Joan, una altra de les cites ineludibles en una nit com la d'avui. I ara anem cap a Fluvià Òptics amb en Guillem Guardiola. Doncs avui ens trobem a Fluvià Òptics, com sempre, ben acompanyats amb en Miquel Fluvià. Hola, Miquel. Hola, molt bones, Guillem. Avui per parlar d'un tipus de lent que permet fer el seguiment i veure, no, l'evolució de la miopia, especialment en infants, eh? Correcte, és una lent que em sembla que ja n'hem parlat alguna vegada, que és el miofocal. És una lent doncs, que fa és frenar la progressió de la miopia. És a dir, un infant quan té miopia i efectivament acaba evolucionant a augmentar més. El que passa que fins avui dia doncs, ens havíem de conformar a que augmentés i a veure què passava, però ara ja tenim una lent que ens permet doncs, frenar aquest creixement. I a més, el més important és que a més es pot fer un seguiment i portar una curva d'evolució d'aquesta miopia. Faríem l'exemple, que així tothom ens entendrà, és igual quan portes un fill al pediatre i et fa una curva de creixement, el creixement normal de l'alçada del teu nen, no? I llavors vas marcant doncs, l'alçada
normal, estàndard, que hauria de tenir, i l'alçada doncs, que tens en aquell moment, i vas seguint a veure si vas bé o no vas bé. Doncs amb el miofocal seria exactament el mateix. Un programa informàtic et marca l'evolució normal de la miopia, quina hauria de ser, i què passa, i és el que podem medir aquests moments aquí, què passa quan fiquem aquesta lent i acabes veient i acabes verificant, i això és la il·lusió que em fa explicar en aquest moment, doncs que realment puc dir doncs, que la miopia es redueix, es controla i evoluciona molt més lentament doncs, del que seria si no hi féssim absolutament res. És a dir, el miofocal és una gran lent per controlar la miopia dels nostres nens. Gràcies, Miquel. Jo crec que amb l'exemple de l'evolució quan un infant va al pediatre s'ha entès molt bé tot això i molt més ho podeu trobar aquí a Fluvià Òptics. El Vial d'Olot, una fake news amb 50 anys d'història, és el títol del documental produït per la plataforma No és un vial, és un carrer, on veïnes i veïns de l'Avinguda Sant Jordi d'Olot han explicat la problemàtica situació que pateixen des de fa mig segle. Això és un petit fragment del documental produït per la plataforma No és un vial, és un carrer, titulat El vial d'Olot, una fake news amb 50 anys d'història. Té com a objectiu donar el punt de vista dels veïns del barri afectat pel trànsit de l'Avinguda Sant Jordi. Que per bou arriba fins a dalt el creuament de lo que això havia de ser realment una circunvalació, que va quedar voltada amb sec allà dalt, i que per la cara es va tirar cap a la dreta envaïnt els barris del vell Sant Cristòfol i totes aquestes cases del carrilet. I jo sempre parlo de la gent que estan en el tram vell, en el tram més estret, que és el que han de suportar més aquest trànsit continu de camió pesat, amb les voreres a tocar, cases que ja hi ha esquerdes, perquè esclar, això vulguis que no. Fa 3 anys es va aconseguir un asfaltat sobre el reductor, perquè esclar, aquí havíem arribat un moment que estava ple de sots, això. Esclar, això, quan passen camions d'aquest tonatge, anar fent salts per aquí. En el documental participen els residents del districte al voltant del vial. Compta amb la col·laboració de l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, el Seminari La Comarca d'Olot i l'Ànima de Dansa per la sessió d'imatges. I ara el temps. El pont de Sant Joan ve de la mà de la tranquil·litat en general i de la calor notable, per bé que no desfassada. Aquest vespre amb algun xàfec molt local que de cares a Sant Joan durant la tarda es tornaran a reproduir. Cap de setmana força calmat i calorós durant les tardes, especialment la de dissabte. De seguida ho ampliem abans, però fem un repàs del més destacat del dia. Arriba la nit de Sant Joan, una nit de celebració, però també ha de ser nit de prudència pel foc i els petards. Des de bombers es demana la màxima precaució al llançar petards i que no jugui amb el foc, perquè el risc d'incendi és molt elevat. Les vendes de petards enguany han sigut d'última hora, però bones. Els venedors de pirotècnia Sant Roc no mostren preocupació per aquest fet i asseguren que és habitual de cada any. Aquest cap de setmana torna la mítica travessia Tu Sols Basil, que organitza el Club Natació Olot. Enguany aquesta prova celebra la seva 67a edició i tornarà a comptar amb nedadors destacats. El Vial d'Olot, una fake news amb 50 anys d'història, és el títol del documental produït per la plataforma No és un vial, és un carrer, on veïnes i veïns de l'Avinguda Sant Jordi han explicat el seu relat sobre la problemàtica situació que encara succeeix avui dia. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, recuperar-les a OTV a la carta i tota l'actualitat a través de les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem dilluns. Bona nit i bona revetlla. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància.
cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat, necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Temps que ha de ser mig regirat al llarg de les properes hores, encara amb algun xàfec, com de fet que hi ha ahir, però estarem parlant de ruixats dispersos. I a més, sembla que durant la revetlla i també el dia de Sant Joan, en molts moments no ha de ploure, sobretot la propera nit i matinada. De moment, les últimes hores, a destacar aquests ruixats, que sí que han descarregat, i amb trons fins i tot, aquests cúmulos congestos que podia fotografiar en Benet Massanella des de Sant Francesc, a la capital garrotxina, aquests núvols que eren fotogènics i, de fet, núvols que van acabar deixant ruixats amb molta més intensitat en d'altres contrades, com el Ripollès i a la Cerdanya. Per exemple, aquesta fotografia de temps més plujós que ens envia en Toni Lora. De moment, aquesta tarda, de ruixats en tindrem pocs. Alguns a tocar de la Vall de Bianya, cap a la serralada transversal, seran dispersos, gran part de la comarca no tindrà pluja, i si un ambient molt suau, de fet, aquesta tarda tornarà a fer la mateixa calor que ahir, 28-30 graus de màxima. Aquesta matinada no esperem que hi hagi pluges, tot i que demà molt d'hora, per tant, el dia de Sant Joan, a primeres hores del matí, sí que tindrem algun ram, sobretot del Fluvià cap al nord. No seran gaire destacables, es tornaran a reproduir en vista la mitja tarda, i en aquest cas, sobretot, cap a la banda baixa del Fluvià, per tant, cap a la Vall d'Hostoles, cap a la Serra de Finestres, la Vall de Mieres, aproximadament. Ruixats que seran dispersos, no estarà tot el dia plovent. I la temperatura del dia de Sant Joan, que serà com la d'avui o fins i tot encara més alta durant la tarda. A Olot o Montagut, per exemple, arribarem als 30 graus de màxima, amb mínimes al voltant dels 16-17 graus. 16 graus també tindrem, per exemple, a la Vall d'en Bas demà al matí, amb una màxima de 29 graus. A la resta de la demarcació, tindrem un dia de Sant Joan d'algun ruixat, sobretot al voltant del migdia, primeres hores de la tarda, especialment cap al Pla de l'Estany, les muntanyes de l'Alt Empordà, com dèiem, a la nostra comarca, i també cap al Gironès o al Baix Empordà. A tot arreu, una temperatura que no afluixa. I al cap de setmana, a la Garrotxa, que tindrem moments de nuvolades durant les tardes, però poques tempestes. De fet, el domini serà més clar del sol que no pas d'una altra cosa. I amb una temperatura que en vista dissabte puja més, per tant, farà força calor, la veritat, 32-33 graus a prop del Fluvià, i diumenge aquesta temperatura no ha de variar. Per tant, un temps que serà bàsicament estiuenc, però sense estridències. No tindrem les temperatures de la setmana passada. I ens acomiadem amb aquesta imatge del cel encès que hi havia aquest matí a Olot, fotografia de la Roser Riubrugent. En qualsevol cas, núvols que acabaran deixant fins i tot algun ruixadet aquesta tarda, però serà difícil que durant la revetlla hi plogui. Que vagi molt bé aquest pont de Sant Joan. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...